Bé, anem a fer un Forty-Fulkerson d'aquest graf. Recordar que el Forty-Fulkerson el que ens retorna és el flux màxim que pot passar en un graf des d'un vèrtex S fins a un vèrtex T. La capacitat d'aquest flux màxim, a més, coincidirà amb la capacitat del tall dirigit de capacitat mínima. El tall dirigit de capacitat mínima és el tall que, un cop saturat, impedeix que arribi flux de S a T. Sí? Bé, comencem. Primerament, donarem un flux a tots els arcs de 0. Amb això indiquem que el flux que passa actualment per aquests arcs és 0. Sí? I ara començarem a etiquetar. Les etiquetes tenen dos paràmetres. El primer, d'on ve el flux, en aquest cas a S sempre s'etiqueta igual, i posarem més S, que el flux ve de la mateixa S, i en quina quantitat ve. En aquest cas és especial, posem infinit. Sí? Què vol dir això? Que de S pot sortir infinit flux. Sí? Bé, ara que tenim etiquetat S, ens falta etiquetar els seus veïns. Per què fem això? Perquè l'algoritme de Forty-Fulkerson ens demana que anem etiquetant cada un dels vèrtexs i explorant-los fins a arribar a T. Què vol dir que un vèrtex està explorat? Vol dir que els seus veïns estan etiquetats. Per tant, tenim S etiquetat. Està explorat? No. Per què? Perquè V1 i V2 no estan etiquetats. El que farem serà, per conveni, triarem que el següent vèrtex a etiquetar serà el de subíndex menor. En aquest cas farem V1. Com etiquetem V1? Doncs diem el flux que ve és el flux que ve de S. Per tant, fem més S, és un flux que ve creixent, i ara aquí s'ha de posar en quan creix el flux. Com sabem aquest número? Doncs hem de triar el mínim entre la resta d'això i això. La resta entre 10 i 0 són 10 i infinit és infinit, per tant entre 10 i infinit, que és el menor, 10. Ara passem al V2. Per etiquetar el V2 fem el mateix. D'on ve el flux? El flux ens ve des de S, per tant més S. En quina quantitat? 60 menys 0 són 60. 60 és menor que infinit? Sí, doncs ens ve una quantitat de 60. Sí? Això ho hem d'anar fent per tots els vèrtexs fins a arribar a T. Doncs ara, per conveni, triem el de subíndex menor, ens anem a V3. V3 ve de V1 i arriba un flux de 10. Per què 10? Perquè 30 menys 0 són 30 i el menor entre 30 i 10 són 10. Sí? Ara etiquetem V4. V4 li ve des de V2. I aquí ja veiem que ara són 30. Per què són 30? Perquè hem fet la resta d'aquí i això és menor que 60. Sí? Ara anem a T i T l'etiquetem des de V3. Ja et dic, estem agafant el subíndex menor. Etiquetat doncs V3. El podem etiquetar des de V4? Sí. És millor o és pitjor? És indiferent. L'únic que canvia a l'hora de triar els vèrtexs és el número de passos en què triaràs a finalitzar l'algoritme. El resultat serà sempre el mateix. En aquest cas triem V3 i el flux que arriba són 10. Sí? Bé, un cop tenim això hem d'actualitzar els fluxes. Com ho fem? Triem, anem a T i veiem d'on prové el flux i en quina quantitat. Diu V3, 10. Llavors, l'arc que va des de V3 fins a T s'ha d'incrementar en 10. Ara, des de V3, diu V1 i 10. Ens hem de fixar aquí sempre, V1 i 10. Doncs l'arc que va des de V1 fins a V3 s'incrementa en 10. Fem així, ja s'entén. I ara ens anem a V1 i diem, vale, S, 10. Doncs, recordem que el 10 que mirem sempre és aquest d'aquí. Doncs llavors incrementem en 10 el flux que va des de S a V1. Hem de tocar els altres? No. Per què? Perquè en aquesta seqüència el flux ha passat per aquí. A la següent segurament doncs passi per aquí. Per què dic segurament? Perquè com podem veure aquest arc està saturat. Ja no hi pot passar per aquí més flux. Què en podria passar? Segurament sí. Segurament ens
troben casos en què per un arc hi farem passar més d'un cop flux. En aquest cas només hi passarà un cop, sí? Bé, ara el que farem serà esborrar les etiquetes. Els fluxes no els esborreu, és molt important que no esborreu els fluxes perquè és amb el que hem de treballar. Esborrem les etiquetes. La d'S no cal esborrar-la perquè sempre és la mateixa. Sí? L'etiqueta d'S sempre serà la mateixa. I bé, per no fer-ho tan llarg, l'etiqueta de B2 i B4 també seran iguals aquest cop, sí? Perquè el càlcul que faríem seria el mateix. Per tant, ens centrem a etiquetar B1 i B3. B1. Podem etiquetar B1? Diem, vale. Ens ve des de S. Llavors, quant flux ens ve? Ens en pot arribar a 0. 0 no coincideix ni amb els 10 d'aquí ni amb l'infinit d'aquí. Per tant, sabem que per aquí ja no podrà passar res més. Ja ens ho indica el 0. Si diu 0 vol dir que per aquí no passarà res. Per tant, aquesta etiqueta la podem fer? No. La podem indicar com a 0, però recomanem que la borrem, perquè si no després ens podem fer un lío. Llavors, B2 l'etiquetem tal com surt aquí, B4 ho etiquetem tal com surt aquí, i ara mirem, podem anar directament a T, però veiem que B1 pot ser etiquetat des de B4, perquè com bé veiem, hi ha un arc de B4 cap a B1. Doncs va, farem això. D'on ve el flux? Ve de B4. En quina quantitat? En 10. Per què? Perquè estem fent la resta entre això, o estem comparant amb això. És 10 menor que 30? Sí, doncs 10. Ara mirem el següent arc, B3, cap a B3. B1, i aquí posarem 10. Per què? Perquè això són 20, i és menor 20 que 10, no, per tant posem 10. I aquí etiquetem T des de B3 amb flux de 10, pel mateix que abans. Això són 30, és 30 menor que 10, no, doncs posem 10. Tornem a actualitzar fluxes, deixem borrar això primer. Tornem a actualitzar fluxes. Què passa ara? Doncs seguim incrementant en 10, pel que estem veient, el camí que hem fet ha variat una mica i l'incrementem en 10. Primer pas, de B3 a T. Ara en tenim 20. Després hem fet de B1 a B3. Per aquí també en tenim 20. Després hem fet de B4 a B1. Aquí ara en tenim 10. 10. Després hem fet de B2 a B4. Aquí ara en tenim 10. De S a B2 és l'últim pas que hem fet. I ara en tenim 10. Sí? Ara, doncs simple. Tornem a esborrar etiquetes. Esborrem aquesta. Esborrem aquesta. Esborrem aquesta. Aquestes sí que les esborrem ara perquè com que el flux ha canviat és molt probable que l'etiqueta sigui diferent. Sí? Com veieu, tot va en funció del flux que hi ha. És possible que us facin fer un Fourier-Fulkerson d'un graf amb un flux que no sigui 0. Això no és res més que un Fourier-Fulkerson començat. Bé, comencem a etiquetar ara. Podem anar cap a dalt des de S? No, està saturat. Anem cap a baix. B2. El flux s'incrementa des de S. En quant s'incrementa? Doncs la resta d'això, que són 50. Si 50 menor que infinit, sí. B4. Des d'on ve B4? El flux de B4. El flux de B4 ve de B2. En quina quantitat? En 20. Perquè el menor entre la resta d'això i això és aquest. És el d'aquí, que són 20. Ara, podem anar cap amunt, com hem fet abans? No. Per què? Perquè aquest arc està saturat.
Si aquest està saturat, ja no podem anar per aquí. Saturació. Doncs llavors l'únic camí que ens queda per anar ara mateix és per aquí, cap amunt. Per tant etiquetarem ja T. Testa B4. 4. Què vol dir això? Per què posem 4? Doncs perquè la resta entre això i el valor d'aquí és menor aquest valor, oi? Ara mateix ha parlat com la de OG del grup 43, però bueno. Actualitzem fluxes. El flux d'aquí ara passa a ser 4. El flux d'aquí passa a ser 14. I el flux d'aquí també són 14 ara. Ara esborrem les etiquetes. Com podeu veure, ja no m'he molestat ni a intentar etiquetar-los a dalt. Ja es veia clar que no hi havia cap manera d'etiquetar-ho. Teníem tot saturat. L'únic que podíem fer és etiquetar de la manera que ho hem fet. Esborrem això. Totes les etiquetes fora. I ara continuarem. Etiquetem B2 des de S. Quan podem enviar? Doncs 60 menys 14, oi? Llavors, etiquetem B4. Quan podem enviar? Doncs 30 menys 14. Llavors, podem anar per aquí? No. Podem anar per aquí? No. Què vol dir això? Que ja hem acabat. Al tanto? Ja hem acabat. I ara què? Ara simplement hem d'indicar quin és el flux màxim compatible. I quin és el flux màxim compatible? El que surt d'aquí o el que arriba aquí, que és el mateix. En ambdós casos són 24. Llavors, el que us he comentat abans, de que el tall mínim dirigit també ens el dona aquest mètode, doncs també és veritat. Estem veient que hem saturat primer això d'aquí, després hem saturat això d'aquí i finalment hem saturat això d'aquí. Quan suma tot això? Suma 24. I a més ja veiem clarament que si tallem, o sigui, si saturem aquests arcs ja no pot passar més flux, per tant és el time mínim compatible. Bé, doncs així és com es fa Fourier-Fulkerson sense mirar, o sigui, sense tenir en compte el graf residual. Per mirar-lo al graf residual és una mica més complicat i llarg, però de moment espero que amb això en tinguem prou.